diària. Sempre sereu importants. Amb vosaltres puc expressar tot allò que ningú imagina. Amb vosaltres puc demostrar que teniu una màgia divina. Vosaltres podeu matar i al mateix temps curar. Podeu ser armes destructores o la mar de seductores. Per als cecs sou la lectura, per als sords sou paraules i per a la resta dels humans més el que s'aprèn a les aules. Sou la primera imatge de la infantesa, la que et busca quan el pot t'endreça, la que t'agafa fort quan et donen tot el suport. Per això i moltes coses més, sou unes mans importants. Costa imaginar-me la vida sense vosaltres, les mans. Les mans, moltes coses es poden fer, ja que és propi dels humans escriure sobre un paper. També podem gesticular, rentar-nos i pentinar-nos, retallar, dibuixar i pintar, i si caiem, aixecar-nos. A l'ordinador podem fer clic. Amb un gest fem un petonet. Ens podem rascar el marit i amb un drap deixar-ho tot molt net. Acariciem, toquem, agafem. Parlem el llenguatge dels sords-muts. I si algun cop ens trenquem, es troben molt perduts. Et permeten ajudar a fer moltes coses pels altres. Així fem un cop de mà i no pensem només en nosaltres. Si ajuntem tots les mans, el nostre món millorarà, perquè també és propi dels humans ajudar i col·laborar. Si tingués la màgia d'un mag, de les bales faria flors, dels fusells, trombons i fagots, i dels trons, poemes d'amor. Si tingués